Cicle Música sota les estrelles al Parc Astronòmic del Montsec. Endinsa't en el món de la música observant l'univers. Sent la música i deixa't endur per la màgia de l'univers amb la música sota les estrelles. Aquest dissabte 18 de novembre a les 22 hores, Gossos, Pop Rock Acústic, Zenit. Més informació i venda d'entrades al web parcastronòmic.cat.